Hola, en aquesta tercera lliçó explicarem de quina manera les usuàries, les víctimes de violència de gènere, perceben l'hostilitat en la institució acadèmica. Explicàvem el decàleg de les causes per les quals no arribaven denúncies, no arribaven queixes. Les víctimes de la violència de gènere mantenien el silenci, hi havia un tabú per a explicar i visibilitzar el que patien. Algunes de les causes tenen a veure amb la pròpia víctima. El sentiment de culpa. La majoria de testimonis que recollim a la Unitat d'Igualtat ens parlen d'una culpabilització extrema. Les dones es senten que elles no han sabut parar la relació, no han sabut reubicar-la, no han sabut resoldre el conflicte i per tant arriben a un nivell de culpabilitat prou elevat. Això fa que minve la seva autoestima d'una manera molt important i que senten que ningú les creu, que hi ha un judici constant amb la seva persona i sobretot el sentiment de vergonya. I sobretot en el cas de la necessitat d'ajuda professional, aquesta vergonya encara s'accentua molt bé. Això és el que veiem a la Unitat d'Igualtat en el nostre treball diari amb usuaris i es corrobora amb el que els diferents estudis i informes sobre la situació de la violència de gènere en les universitats també detallen. Estos sentiments de les víctimes també tenen a veure amb la incredulitat, no? amb la dificultat per a sentir que el teu discurs és cert, és verídic. La majoria d'agressions sexistes ocorren en un espai que l'agressor controla. A no ser que s'utilitzin formats electrònics, xarxes socials, WhatsApp o correu electrònic i que la víctima no hagi pogut guardar còpia d'aquestes manifestacions, s'arriba a la teua paraula contra de l'altra persona. I en aquest món acadèmic, en el que les relacions de poder són una realitat, la paraula de la víctima sempre és la que queda en segon lloc. Normalment, el que la víctima explica i sent es posa en qüestió. Els companys i companyes del voltant normalment no creuen el que ella explica o li treuen importància. També per allò de la normalització de les conductes sexistes, per allò de la normalització de certs comportaments no respectuosos però que integrem com a normals. Com dèiem, quan s'interposa una denúncia, s'inicia un procediment que és el del protocol d'actuació davant l'assetjament sexual i per raó de sexe, que és un procediment farragós, llarg i que moltes vegades acaba amb una revictimització de la persona denunciant. Com vegeu a la pantalla, a la diapositiva, una vegada arriba una denúncia, el primer que es fa és constituir una comissió, una assessoria confidencial, que nomena a una persona instructora que té un termini de temps prou curt per a intentar indagar què ha succeït, què ha passat. Normalment, aquesta instructora i aquesta comissió desenvolupen tot un seguit d'entrevistes tant a la persona denunciant com a la denunciada i a testimonis per a finalment acabar per dictaminar si el cas s'arxiva perquè no n'hi ha causa, si és un delicte i per tant se deriva al Ministeri Fiscal o n'hi ha indicis de que hi ha hagut un assetjament sexual o un assetjament per raó de sexe. Ahí no acaba tot, perquè poden haver al·legacions. Pot ser que la persona denunciant, si no està contenta o no està satisfeta amb aquest dictamen, puga al·legar i, per tant, se torna a constituir una comissió molt similar a la que acabem d'explicar amb altres persones que la integren, amb altra instructora, que torna a fer averiguacions. Per finalment, haver de dictaminar si el cas s'arxiva si efectivament és un cas d'assetjament sexual i per raó de sexe i s'obri un expedient disciplinari. En aquest moment, en l'expedient disciplinari,
els temps s'allarguen moltíssim més. Estem parlant de la universitat com a una administració pública que regeix el principi de legalitat. Per tant, són procediments totalment garantistes amb la víctima i amb el presumpte agressor. Estos temps, estos terminis, estos plazos, les al·legacions, sempre han d'estar contemplades amb aquest principi de legalitat i de garanties, i sobretot la confidencialitat. Una vegada se determina que s'ha d'obrir un expedient disciplinari, que pot acabar amb una sanció, aquests temps, com deien, s'allarguen i es torna a repetir el mateix mecanisme d'instructora, averiguacions, testimonis, entrevistes, proves, amb la qual cosa la víctima es revictimitza. És un procés que s'allarga moltíssim. Una altra de les causes per les quals veiem que no arriben les denúncies a la unitat d'igualtat, a la universitat, és la manca d'instruments per a resoldre situacions lleus, per a situacions que no són d'una gravetat com per a haver d'iniciar o activar un protocol. Es tracta de situacions en les que una persona, la víctima, sent que hi ha un comportament que li genera malestar i que vol que aquest comportament pare, que cesse, i ella mateixa no aconsegueix dir, per molt que manifeste el no és no, l'altra persona doncs no acaba de fer cas, no? Aleshores veiem que era necessari dotar-se d'instruments o mecanismes per a poder traure una targeta roja i poder posar fre a situacions que són xicotetes violències. Com dèiem, la universitat se percep com un espai hostil a la violència de gènere. Hostil perquè moltes vegades l'agressor o el presumpte agressor és una persona de prestigi, és una persona reputada en l'acadèmia, és una persona que dirigeix un servei, un departament, un centre, és una persona pues, que està en l'excel·lència acadèmica i, per tant, el seu nom s'embruta, no? Això que genera? Genera pues, moltes aliances al voltant d'aquesta persona, molt de corporativisme, i, per tant, la víctima es sent desplaçada, es sent sola, es sent xutxada, és sent totalment pues, rebutjada, no? L'agressor, els companys, també els companys de l'agressor o del presumpte agressor, però també els companys o companyes de la víctima, no? Que moltes vegades senten malestar perquè haver d'anar a testificar els genera pues, una sèrie de problemes, no? Tot plegat fa que, efectivament, la víctima senta que el clima que hi ha en la institució no és un clima proclive per a lluitar contra aquesta violència. I, finalment, en una institució com la nostra, l'acadèmia, doncs, la víctima també té moltes pors a les represàlies que puga ocasionar una denúncia, no? Estem parlant d'un expedient acadèmic, estem parlant d'una futura carrera acadèmica, d'investigadora, a un treball d'investigació per a una futura tesi doctoral, etc. No? Aleshores, cal també veure quins mecanismes tenim per a poder fer un seguiment i que una denúncia no ocasione després ni perjudique la carrera acadèmica d'una persona que s'atreveix a trencar el silenci.